Casa Papallones. Primer programa dirigit al públic infantil a Ràdio El Xinet per Papallona Chove. Amb vosaltres els dimarts. De 6:30 a 7 de la vesprada en Ràdio El Xinet. Benvinguts i benvingudes de nou a Casa Papallones. Com bé sabeu, soc Teru i avui m'acompanya la meva estimada Lara. Hola, Lara. Hola, bona vesprada a tots. Com estàs? Molt bé, un poc nervioseta. No, que això ja tu ja ho coneixes, tu ja has vingut, sí. Però com vingueres en els primers programes... El primer. Clar, ara és diferent, ara la dinàmica ha canviat un poquet. És el programa número 17, te ho pots creure? 17 programes ja de Casa Papallones, se diu pronte, eh? Sí. I bé, papallonetis que mos escolteu, sabeu perfectament que esta setmana és la setmana del Dia de la Dona, perquè este dissabte és el 8 de març. I tu saps, Lara, per què justament és el 8 de març? Per què se va triar aquest dia? No, la veritat és que no tinc ni idea per què és el 8 de març. Jo t'ho diré. El 8 de març ho va proclamar la ONU, l'Organització de Nacions Unides, no m'eixia. En el 1977, ja fa molts anys. Sí. Molt bé, em pareix molt bé. Però tu saps que en Alemanya, en Dinamarca, en Àustria es celebrava des de 1911? No ja el 8 de març, sinó un altre dia. I en Amèrica també ho celebraven molt antes. Pa que vegues. Perquè mira, el Partit Socialista Americà designà un dia pel Dia de la Dona perquè no podien votar les dones. I va ser de dir, no, així volem votar nosaltres. Sí, sinó que això va ser en 1909, me pense. Impressionant. Però per què? Realment per què se celebra el Dia de la Dona? No és perquè les dones siguin millor que els homes, això no. La principal idea és saber que som iguals. Som persones, no? Pues sí. Mira, Felipe està així. I nosaltres el que volem commemorar esta setmana és això, la igualtat entre homes i dones, perquè és molt important. Veritat? La veritat és que sí. I a part de lluitar la igualtat, tots sabem que durant la història de la humanitat la dona ha estat, diguem, com dir-ho? Apartada, sí. Excluïda, sí, ha estat excluïda. Sí. Però segons quines és molt trist, però és de veres. Sí. Però a poc a poc anem lluitant per a que això canvi. Correcte. Veritat? Pues sí, n'hi ha que fer un esforç per part de tots. Sí. I ara m'agradaria parlar de personatges femenins que ens hagin influenciat durant la nostra infantesa o ara. Per exemple, un personatge de ficció que a tu t'hagi agradat molt. Vale. Pues a veure, la veritat és que una personeta que des de ben xicoteta m'entusiasma és una xica que li diem Matilda, una xiqueta, que li diem Matilda, que té un llibre i una pel·li. I m'agrada moltíssim perquè des de que té molts anys la pel·li i la recomano a totes les edats. Contem un poc de què anava Matilda? Vale. Pues era una xiqueta que tenia una família pues que la veritat la família no li feia massa cas. Sí. Però ella, així i tot, lluitava. Perquè ella era molt intel·ligent. Molt, això sobretot. Llegir, li agradava molt anar al col·le i aprendre. Sí. A causa de tindre aquesta família, realment, era una xiqueta superindependent, li encantava la lectura, ella feia tot el que poguera per anar a la biblioteca, per disfrutar. Autosuficient, sabia cuinar també, me'n recordo. Sí. És una pel·lícula que, a pesar de que conta realitats, o sea, és divertida. I què la feia tan especial, a part de ser tan autosuficient i... Què la feia tan especial? Que era molt intel·ligent. I feia... màgia. Sí. Això als nostres oients els agrada molt. Sí. Feia màgia, i espectacular. I la primera volta que ho fa se queda com... Què passa així? Flipa. No? I bueno, no anem a contar molt més de la pel·lícula per a que... La recomani a totes les edats, que la mireu perquè està superbé. I a qui li agrada molt llegir, pues també hi ha un llibre de Matilda. Jo la veritat és que personatges fictici que m'hagi influenciat, podria dir un llistat enorme. Però no sé per què, quan em vaig plantejar esta pregunta, me va eixir la protagonista de Sonrises i Làgrimes. No has vist la pel·li? No, la veritat que no, Teru. Segur que moltes dones, i homes que ens estan sentint ara, ai, Alfons m'està dient alguna cosa i no sé què és. Vine, Alfons, vine. Així estem en família. Digues. Julià Andreus.
Ah, sí, l'actriu és Julie Andrews, però el personatge era Maria, que era una monxeta, no plega a ser monxa, me pense. Sí, que anà a casa d'un militar que era viudo, val? I tenia 7 fills, me pense. I els duia rectes. I ella el que va fer, entrar com a institutriu, val? Per a educar els fills. I el que va fer ella és, a través de la música, els va com calmar, els va fer que foren ells mateixa, sí. Perquè el seu pare era molt recte i molt recte. Molt, clar, era militar. D'un extrem a un altre. I a mi m'agrada això, que clar, és que llevo la música en la sangre, entonces això m'agrada que a través de la música els va fer ser ells mateixa. Que guai, doncs sí. Mira, la veuré. I en la vida real, qui t'inspira? Quina dona t'inspira? Ui, la veritat és que avui en dia tinc un munt de personetes al meu alrededor que m'inspiren, que les estime un muntó, però com vull parlar especialment d'una, que és la meva iaia. Ah, la iaia de la... Sí, la meva iaia, que sempre la tinc. Sí, que a pesar de que me renegue molt perquè no vaig molt a veure-la, perquè no tinc temps, jo la vull molt i sempre me'n recordo d'ella. Jo diré, el dissabte, que per cert estem tots els dissabtes en la plaça... Això, recordar-vos que tots els dissabtes espai... Papallona. Per als xiquets. Vingue a veure la iaia de l'Ara. És que si no, després la renega un poquet, si no la veurem. Doncs molt bé. Les iaies són molt importants. Sí. S'han cuidat molt. I les mamis també. Per supost, la mami també. Però sobretot la meva iaia, que me cuida molt des de ben menudeta. I, per favor, que sapigueu tots que cuina molt bé. Fa unes paelletes en unes pilotetes, vamos, que això no té preu. Doncs jo ara te vaig a parlar sobre uns personatges femenins que són interessants, són curiosos. Per exemple, tenim... A tu te sona La Caja de Pandora? Ostres, pues la veritat és que me sona. A part que n'hi ha un grup de música que se diu així, no? Ah, val, per això. Pandora va ser la primera dona, segons la mitologia grega, val? Que va enviar el déu Zeus per a introduir, escolta, per a introduir el mal en la vida dels homes. Què m'estàs contant? Te ho jure, Pandora. Ostres. Per això se diu La Caja de Pandora. I bueno, coneixeràs a Eva, la de Adán i Eva, ¿no? Ah, sí, claro, i esa història, vamos. Tu ho coneixes, veritat? Sí, sí. I és la primera dona que va existir? Se suposa que és la primera dona que es va crear. Vamos. Tu ho has dit. Perquè no sé si sabeu que abans d'Eva estava Lilith. Què m'estàs contant? Sí, no pot ser. Sí. Estava Lilith. Sí. Això no és de Mira, en termes generals, jo no sé molt de religió, però t'ho vaig explicar. Déu crea a l'home i a la dona, a Adán i Lilith, de forma igual, no de la costella de Adán, de forma igual. Però no sé què va passar, va haver ahí una discussió entre Lilith i Adán. Típic. I Adán volia ser més que Lilith, i Lilith va dir, ui, així tots iguals o no? I Adán va dir, pues no, jo soc més que tu. I Lilith va dir, sí, pues me'n vaig al paradís, adeu. Perquè ella era una... Que valenta. Lilith va ser una xica independent, una xica que es volia molt i no volia estar en la submissió de ningú. Com ha de ser, així ha de ser. I com se n'anà del paradís, Déu va dir, pues mira, chico, Adán, no me queden més recursos, tinc que gastar la teua costella. I va fer a Eva a partir de la costella d'Adán. Vaya tela, o sea que... ¿Tú sabies, Felipe? Sí que ho sabia, sí. Pues Felipe, ara mos fiques la cançó de Pedro Guerra, que va sobre Lilith, que ens conta la història, i veuràs que bonica. Vale, va. ¿Quién fue la primera mujer la que se hartó de vivir para Adán y se marchó del Edén? ¿Quién fue la mujer que pasó del paraíso del bien y del mal y sin pensarlo se fue? Ni heroína, ni princesa, ni voluble, ni perversa, crece libre y no se deja someter. Crece libre y no se deja. ¿Quién fue la mujer que también surgió del polvo y la arcilla y no fue hueso del hueso de Adán? ¿Quién fue la mujer que creció en la subversión y no quiso entender el sexo sin libertad? Ni heroína, ni princesa, ni voluble, ni perversa, crece libre y no se
crece libre y no se deja. Lilith fue la primera mujer, Lilith fue la primera mujer, la primera mujer. Lilith fue la primera mujer, Lilith fue la primera mujer, la primera mujer. ¿Quién fue la mujer que cansada de vivir infeliz y atrapada se decide a volar? No. ¿Quién fue la primera mujer que independiente en su forma de ser no se dejó gobernar? Ni heroína, ni princesa, ni voluble, ni perversa, crece libre y no se deja someter. Crece libre y no se deja. Lilith fue la primera mujer, Lilith fue la primera mujer, la primera mujer. Lilith fue la primera mujer, Lilith fue la primera mujer, la primera mujer. La primera mujer. Lilith fue la primera mujer, Lilith fue la primera mujer, la primera mujer. T'ha agradat la cançó, Lara? Sí, m'agrada molt. Bé, pues, després d'esta endevinalla... Ai, d'esta endevinalla... ja m'ha fet una mala passada al cervell. Després d'esta cançó anem a les endevinalles. Vale. Val, vaig a començar jo, a veure. Diu, después de haberme molido, agua hirviendo echan en mí. La gente me bebe mucho cuando no quieren dormir. Hola, és molt fàcil. Sí. Pot ser sí, que s'ho prenga mitja humanitat, Sí. només alçar-se... Y sobre todo, que te digo cuánto, els jóvenes en época de exámenes, o sea, triunfa, siempre, sí, siempre. sí, sí, Yo sí. sé de una chica, Irina, si me está escuchando, que ella siempre va a base d'això. Ah, sí? Que serà. El cafè! Molt bé! Ara jo sí tinc una endevinalla que m'agrada molt i és molt graciosa. Curta, però graciosa. A veure, ¿cuál es la mitad de uno? Medio, ¿no? En el cos. Pensa en el cos. La mitad de uno. La cintura. I quasi t'arrimes. El ombligo. ¡Hala! Vale, se ve. Què dius, Felipe? Què dius? Anava a dir jo el melic. Ai. Correcte. Una altra, va. Una altra? Sí. A veure què pense. Qui és el que veu per els peus? Veu de veure. Qui és el De veu beure per els aigua. peus? Pues una persona molt rara. Pues ja ves. És persona? Jo... no. És animal? No. Planta. Això és que sí. Que veu per... Una estàtua en la font. Pues mira. Pues sí. Tota font, sí. Però no, en este cas no. Ai, no cai, cara. No, la veritat que qualsevol planta. Saps? Però sobretot n'hi ha una cosa que és gegant i molt bonica. L'arbre. Claro! Ah, vale. Xica. Vale, correcte, molt bé. Doncs, què vols que fem? Fem un embarbussament, que ja la paraula ja diu que és un embarbussament, Mare meva. o una curiositat? Què vols que Lo faci? que tu digues, a mi m'és igual.
Vale, Marcusament. Vale. El fem ara? Sí, vale. Quin? Mare meua. 1, 2 y 3. La boteta de vi té. Té tap, tap té. Té tap i tapó, tap i tapó té. Toma, pues sí que ens així bé, sí. Sí, intentaré yo presa. La boteta de vi... Ya está. Ya, l'has liat, Perú. A veure jo. La boteta de vi té. Té tap, tap té. Té tap i tapó, té. Toma. L'has de dedicar al seu Marcusament. Sí, clar. Fíjate-ho en el currículum vitae com a extra. Vale, m'ho apunte. Tot compta, ja. Bé, i ara per últim vaig a contar una curiositat. Vale, va, a veure. Sabíeu que les xirafes no tenen cordes vocals? Què dius? No pot ser. Sí, són els únics animals del món que són muts. Però, Què dius? sí, i després de saber això no te sorgís la pregunta de ¿i com es comuniquen? Pues sí, la veritat. Pues al pareixer ho fan mitjançant sons inaudibles per a l'oïda humana. A més que tenen un cant paregut a la tos. Oh, mare meua. La xirafa és femení? Sí. Pues ho passarà molt mal sense poder parlar. Felipe! Ostres! Molt bé, Felipe. Molt bé per a la setmana de la dona. Sí, has estat molt bé. Bé. Perdonadme, chicas. Ah, sí, no m'agrada. Sí, sí. Com el rei, perdonadme. Ha sido sin querer. Bueno, deixant a part això. És hora de despedir ja el programa. Se'ns ha fet curtet, però... Espera, Teru, que vull recordar una cosa. Vull dir-vos a tots els xiquets i les xiquetes que el dia 15 de març esteu tots convidats de 11:30 a 1:30 a la plaça de l'Ajuntament, que, com tots els dissabtes, anem a fer l'espai Papallona, però aquest dissabte va tindre sorpresa. Anem a fer una globota. Toma. Perquè com ja estan les falles, pues bueno, Exacte. algo n'hi ha que fer. Així que vingueu tots ben pronte, que n'hi ha que inflar moltes bufes. Tant el dia 15 com esta setmana també, com la setmana que Sí, esta setmana farem algo de falletes, així que animeu-vos tots. I recordeu que mitjançant les xarxes socials podeu escriure el hashtag papallona amb la dona i fer-se una foto amb la dona que més voleu en el món, o dones, i mos l'envieu. I nosaltres el que farem és compartir-la. I fins així el programa d'avui. Molt així bé. que espereu veure't altra volta per la Sí, ràdio, jo Lara. també espero vindre. En fi, molt bona vesprada, papallonetes, i fins la pròxima setmana. Gràcies, Adeu. adeu.